Bé, avui portem a aprovació d'aquest ple la revisió de la Carta de Ciutats Educadores. De fet, la ciutat d'Olot forma part de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores des de l'any 2009, en què per un acord de ple d'aquest mateix ple, el dia 14 de juny, s'hi va adherir. Aquesta associació està formada per 510 municipis de 34 països diferents. El primer Congrés Internacional de Ciutats Educadores es va celebrar justament a Barcelona el 1990. D'aquest congrés va ser quan va sorgir la primera carta on es definien els principis bàsics per a l'impuls educatiu de la ciutat. Aquests principis giraven a l'entorn de la premissa bàsica del concepte de ciutat educadora, que és que el desenvolupament educatiu dels ciutadans no es pot deixar a l'atzar, sinó que cal definir uns principis bàsics que marquin les accions educatives com a ciutat, que com a ciutat volem portar a terme. Aquesta carta inicial que va sortir del 1990 s'ha anat renovant adaptant-se a l'evolució social i a les noves realitats que fan plantejar nous valors, nous principis, nous reptes. Tot i que la carta s'ha mantingut en la seva essència, defensant les idees bàsiques d'equitat, llibertat, participació, educació, cultura, diàleg intergeneracional, entre altres, en podríem dir molts més. Aquesta nova revisió, que és la que portem avui a aprovació, posa èmfasi en el treball en contra de les desigualtats, en contra de la inseguretat, la vulnerabilitat de les persones, la perspectiva de gènere, la regeneració ecològica, la cultura més enllà de la visió d'entreteniment, la salut, l'eliminació de la violència, entre altres. Aquests reptes són molt grans i per això cal la implicació i el compromís de tothom. De fet, ja ho diu el lema, eh? Educar és un repte de tots. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Camps. Senyor Riera. Bé, el fet d'adoptar un compromís com aquest, el fet de plantejar-nos el compliment de la Carta de Ciutats Educadores és una responsabilitat que és molt i molt gran. Ho era en el seu moment i ho és ara, i per això cal prendre mesures i prendre-s'ho molt a la valenta. Bàsicament perquè aquest compromís, des del nostre punt de vista, comporta tota una sèrie de polítiques valentes a nivell d'inversió, de convicció i de molt d'esforç, no només a nivell polític, sinó també a nivell tècnic i a nivell ciutadà. Per tant, més enllà de comprometre'ns, el que cal doncs, també és passar a l'acció en moltes maneres, per això es vegi reflectit, que no només siguin paraules, sinó que siguin fets evidents. Nosaltres, clar, quan mirem la carta, veiem que aquesta carta el que ens parla, entre altres, doncs és d'un accés a la cultura. Un accés a la cultura plantejat per tothom, no només per èlits o no només per una part de la societat. Hi ha una part de la societat que no entra dintre aquests canals i hem de fer un esforç perquè això sigui així. Quan parla també d'altres drets, està parlant d'un espai públic habitable. Està parlant d'adequació d'espais, està parlant d'equipaments públics, està parlant de sostenibilitat. O sigui, nosaltres parlem de sostenibilitat, però ni tenim una xarxa de bicicarrils, ni tenim un accés segur a les escoles, en molts casos, o no suficientment. I per tant, doncs, més enllà d'esmentar coses, el que cal, o d'assignar cartes, que està bé firmar totes aquestes cartes, el que cal és complir-les, executar-les i maximitzar-les. I això no s'ha fet prou. O sigui, el fet d'adherir-nos no té per què ser un sinònim de bona feina, sinó que és de bona gesticulació, de bon principi. Els resultats no són tots els satisfactoris des del nostre punt de vista, perquè des del nostre punt de vista el que caldria seria una reducció de la segregació. Vivim una segregació bastant complexa a la nostra ciutat. Caldria pacificar molts més espais. Caldria un augment de la participació ciutadana, que ens ho creiem i que l'executem com a tal. Hauríem de millorar tota una sèrie d'equipaments públics. Hauríem de democratitzar l'accés a la cultura i que aquesta fos per tothom, plantejada per a tothom, sense cap tipus de filtre de classe, d'origen, etc etc. Per tant, o sigui, nosaltres ens hi adherim, evidentment, faltaria més, però no només va el fet de creure ciutat educadora, i Olot ciutat educadora, doncs està molt bé, ens ho hem de creure, però és que per creure'ns-ho abans el que hem de fer és aplicar-ho. I moltes vegades, doncs, des del nostre punt de vista, el que calen són més fets i no tantes paraules. Evidentment, doncs, l'aprovem i votem a favor. Senyor Guix? Senyor Mir? Sí, gràcies, senyor Calde.
Bé, ho va dir la regidora, no, això ve del 1990, portem 30 anys, no a la ciutat d'Olot, però no. Sí que el concepte de ciutats educadores té ja una vigència en el temps llarga, i bueno, primer de tot ens alegra parlar en el ple d'avui sobre aquest tema de ciutats educadores, que feia una mica de temps que no en podíem parlar. Evidentment, la carta o revisió de la carta de ciutats educadores la compartim al 100%. És una carta compartida, però també és una carta exigent. Jo crec que si ens parem amb detenció, punt per punt, ens obliga d'una manera molt important en les nostres accions del dia a dia. Quan dic les nostres, dic, evidentment, les pròpies de l'equip de govern, també en els regidors que no en formem part, però també a la societat olotina en general. I, per tant, és un tema molt compartit, però amb una exigència molt important que penso que l'hauríem d'assumir com a tal i hauríem de tirar endavant. Evidentment, estem orgullosos de formar part d'aquestes poc més de 500 ciutats educadores que hi ha arreu del món, per tant és un orgull que Olot estigui aquí, però també comparteixo amb en Lluís el tema de la intensitat que donem doncs, en aquest projecte, no? Una mica, crec que en la mateixa carta ho diu, no? Que això ara ens obliga a fer un projecte educatiu de ciutat i per tant a partir d'aquí doncs, haurem de fer una reflexió profunda d'on estem i on volem anar, però també ens ha d'obligar en el dia a dia. Penso que el concepte de ciutat educadora al llarg d'aquests, al voltant dels 20 anys que la forma part, doncs ha anat perdent intensitat de mica en mica. Ja no està tan present en el dia a dia de la ciutat, perquè anys enrere, doncs, quan es feia una obra doncs, hi havia un cartell, doncs, disculpeu les molèsties a Ciutat Educadora, doncs és una marca que en aquests moments no ens apareix gaire enlloc i penso que això seria important i cos, perquè per poder tirar endavant aquest concepte, el primer que hem de fer és que la ciutat estigui al cas, que això està aquí, que està latent, no, en el dia a dia de la nostra ciutat, no els que tenim més propers, no? Els tècnics de l'Ajuntament, i això sí que podem més o menys des del govern o des de les regidories doncs, anar-ho recordant, però la ciutadania en general jo crec que és un concepte, una marca doncs, que s'ha de tornar a incidir, s'ha de tornar a posar en el centre de la vida de la ciutat. I per tant definir any a any unes accions que vagin fent possible això, i això ho trobem a faltar i penso que ara ja que en aquest moment estem parlant de la carta, doncs és un bon moment doncs, per tornar a posar en valor tot això i tirar-ho endavant d'una manera molt més ferma del que s'ha fet fins ara. Però, evidentment, hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Mir. Senyora Bernades. Senyor Granados, el veig. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, començaré dient que tal com han dit els dos companys que m'han precedit i com ha explicat la regidora, aquest és un document importantíssim, un document de referència. Impressiona llegir-lo, és com, recorda com si llegissis de cop tota la Declaració Universal dels Drets Humans, que quan acabes de llegir-la et quedes reconfortat com a persona, però al mateix temps amb una sensació agredolça que és de dir tot això és el que aspirem a fer, però tot això també és el que ens falta, no? Aquest document és semblant perquè recull tota una tradició de drets humans i de ciutats educadores i de múltiples qüestions importantíssimes pel que ha de ser una ciutat. Gairebé és un projecte de futur per una ciutat, no? Com ha esmentat alguna de les persones que m'han precedit. Bé, i nosaltres també hi votarem a favor, evidentment, eh? Però llavors, no sé, potser és per la formació professional, eh? Una breu referència com un petit comentari de text que faig. Jo hi ha un moment al preàmbul que diu: un dels reptes de la ciutat educadora és promoure l'equilibri i l'harmonia entre identitat i diversitat, tenint present les aportacions de les comunitats que la integren i el dret de totes les persones que hi conviuen a sentir-se reconegudes des de la seva pròpia identitat cultural. Això exigeix combatre el racisme i tota forma d'exclusió. El desafiament actual consisteix a reconèixer el dret a les singularitats sense posar en perill la construcció d'allò comú. Aquest no és pas el fragment més representatiu, crec jo, ni el més important, ni el que resumeix millor el preàmbul d'aquest document, però és un com a exemple de la profunditat
dels reptes que ens planteja aquesta carta. No? És, com han dit abans, és una feina dura, però és una feina engrescadora. Eh? I per acabar, jo només volia fer algunes reflexions en els acords que ens proposen. Diuen que ara hem d'assumir la redacció, però esclar, què farem des de l'Ajuntament d'Olot? Assumirem absolutament tots els compromisos de la Carta de Ciutats Educadores? Suposem que no, no? Tots els principis que apareixen a la carta els assumirem com a objectius? Evidentment, ja es veu que no, eh? O si més no, per ordre. Qui decidirà com es prioritzem? No? I sobretot, important, eh? com ha comentat en Lluís abans, i penso que en Jaume també ha fet referència, sabem si adoptar o saben si adoptar aquests compromisos pot comportar alguna mena de finançament des d'algun organisme europeu o de l'organisme que sigui, que ens ajudi a implementar les accions concretes, perquè si no costa molt algunes d'aquestes accions implementar-les sense una ajuda, sense un finançament ad hoc. Hi ha algun document de base, algun document de partida on es detalli tot això, aquests objectius, les accions concretes que durem a terme, els indicadors per avaluar-les, aquesta paraula tan antipàtica, i sobretot ja el tenen aquest document, una mica per acabar. Gràcies. Senyora Camps, vol respondre alguna de les qüestions? Sí, només un parell de coses per acabar de reblar el tema. Començo pel final, per al senyor Granados, que comentava si hi havia algun tipus de finançament o si coneixíem alguna cosa. De fet, la carta aquesta de Ciutats Educadores no és més que una declaració de principis, i és una declaració d'intencions, que hi estem d'acord i està signada per tots els municipis, que en som un piló, 500 i pico. Qui farà la priorització? Bueno, això és un tema, és evident que no arribarem a tot arreu, per descomptat que no, perquè a més vostè sap, senyor Granados, perquè és del RAM, que en el món educatiu tant estires, tant vas treballant, vull dir que no s'acaba mai. Per tant, sí que haurem de justament treballar-hi amb això. Treballar per prioritzar, treballar per mirar a veure si trobem finançament en algun lloc, si és que no hi arribem, pel que sigui, però això és un punt de partida, aquesta, per començar a treballar-hi i a tirar endavant. Respecte a el que deia el senyor Mir, que comentava que abans ja hi havia algunes accions que ara s'han deixat de fer, evident, les accions educatives, vostè també ho sap, senyor Mir, perquè estan en el mateix ram educatiu. Les accions educatives, quan perduren gaire en el temps, deixen de ser eficaces. I per tant, s'han d'anar canviant. Algunes s'han perdut, que potser algunes eren més efectives que altres. Potser sí, però és qüestió d'anar-n'hi posant de noves i anar-les substituint. I respecte al que comentava el senyor Riera, de que demanava més accions que escrits, la veritat, senyor Riera, però deu ser un tema de metodologia de treball, però nosaltres, per definir les accions que farem, primer hem de pensar-les, escriure-les i dissenyar-les, perquè hem de saber quin camí caminarem i quin camí dissenyem per saber quins passos fem i cap a on anem, i llavors posar-nos a actuar. És una mica, jo m'imagino que deu ser un tema de sistema de treballar. Gràcies. Molt bé, en tot cas, no sé si volen alguna altra intervenció. Jo crec que aquí el que reafirmem és el nostre compromís amb un concepte que coincidim tots, amb la importància de l'educació. És com demanar els 17 ODS si t'hi compromets, doncs com t'ho faràs per complir, home, doncs són 17 objectius mundials, no? Sempre serà molt difícil continuar treballant per un treball digne, continuar treballant per un planeta, doncs, lliure de contaminants, etc, etc. Hi ha molts i molts temes. El que no tenim cap dubte és que, precisament referim-me als ODS, n'hi ha un quart, que és el de l'educació, promoure una educació que arribi a tothom. Sense complir amb aquest és impossible complir amb els altres 17. Jo crec que el concepte d'educació i de ciutat educadora ens agrada, ens hi sentim còmodes. De fet, la fusió de les àrees de cultura i educació que ens hem referit abans parteix precisament d'aquesta idea. Quan parlem de pressupost, vull recordar que en aquests darrers anys, doncs, que estem a govern, hem doblat el pressupost d'educació, completament doblat, i que són moltes les petites accions.
Vull recordar l'aposta que es va fer en el seu dia en aquesta ciutat des de fa 6 anys per tenir una àrea d'acció comunitària quan no n'hi havia a cap altra ciutat de Catalunya, precisament també amb aquesta mirada educadora, de cultura, de la pau, de mediar, de resoldre els problemes d'una manera pacífica, tranquil·la, fomentant unes relacions sanes entre les persones. Hem d'anar avançant amb tot això. És un concepte no, que ens sentim abús i avui l'únic que fem és reafirmar-nos amb la signatura d'aquesta carta que s'ha revisat i bé, en tot cas doncs, feina molta i no l'acabarem, està més que fora de discussió. No sé si volen afegir alguna cosa més abans de que passem a la resta de punts d'educació. Portaríem la proposta doncs, a votació proposant aprovar la revisió d'aquesta carta. Vots a favor? Vots en contra? No, perdoni, estem aprovat per unanimitat.